l'Aliança de Recerca en Intel·ligència Artificial a Catalunya. Neix l'Aliança de Recerca en Intel·ligència Artificial a Catalunya per projectar Catalunya com un pol de referència i líder al sud d'Europa en intel·ligència artificial. La seva missió és reforçar la competitivitat de l'ecosistema català de recerca en l'àmbit mitjançant l'impuls de la indústria del coneixement. Els principals eixos de treball són aglutinar tota la capacitat de recerca capdavantera de l'ecosistema català, potenciar la recerca d'alt impacte, atraure i retenir el talent i impulsar l'especialització en el camp de la intel·ligència artificial. L'Aliança és un dels quatre pilars de l'Estratègia d'Intel·ligència Artificial de Catalunya, que estableix les prioritats i les línies d'actuació per tal de convertir Catalunya en un pol d'innovació, lideratge i atracció de talent i empreses en el terreny de la intel·ligència artificial. Dins d'aquesta estratègia, AIRE s'emmarca en l'eix de recerca i innovació, una estructura per promoure sinergies i col·laboracions entre grups, instituts, universitats i centres de recerca especialitzats en intel·ligència artificial. Promoure l'activitat conjunta a escala nacional i internacional i establir una visió compartida d'objectius prioritaris en aquesta matèria a Catalunya. Giravolt crea l'App, un nou laboratori d'innovació digital. El Centre de la Imatge i Tecnologia Multimèdia de la Universitat Politècnica de Catalunya, Barcelona Tech, i l'Agència Catalana del Patrimoni Cultural del Departament de Cultura han posat en marxa Giravolt crea l'App, un laboratori d'innovació digital del patrimoni en el marc del programa Giravolt. La proposta busca incorporar les noves mirades i la creativitat de l'estudiant a projectes d'interpretació del patrimoni cultural que derivin en iniciatives digitals per a les noves generacions a través de tecnologies com la realitat virtual. L'activitat del programa abasta des de la conservació i la restauració, la documentació o la recerca, fins a la creació d'experiències immersives o de realitat virtual. Catalunya frena el ritme de creixement de les exportacions d'alta tecnologia. Catalunya ha exportat productes d'alta tecnologia a l'estranger per un valor de 2.370,4 milions d'euros durant el tercer trimestre de 2022, un 4,7% més que el mateix període de 2021, d'acord amb les darreres dades de l'Institut d'Estadística de Catalunya. Aquesta xifra implica un creixement moderat de les exportacions, però també una reducció rellevant del ritme que s'havia registrat fins ara, atès que durant el segon trimestre l'increment va ser del 34,8% interanual, amb vendes per valor de 3.220,9 milions d'euros. La categoria d'alta tecnologia inclou principalment dues variacions de mercaderies. Per una banda, els productes farmacèutics, que només han crescut un 1,8%. Per l'altre, els productes informàtics, electrònics i òptics, que han assolit vendes per valor de 596,9 milions d'euros, un 8% més que el 2021, però inferiors als 714,3 milions d'euros registrats el segon trimestre. La digitalització arriba al món de les joguines. L'startup catalana Kidalos ofereix un model de subscripció de lloguer d'articles basat en el funcionament de les plataformes VOD. Es tracta d'una plataforma en línia en la que els pares i mares paguen una de les tres quotes mensuals disponibles i, a canvi, poden accedir a un ampli catàleg de lloguer de joguines dels principals fabricants de la indústria. Amb aquesta subscripció, les famílies poden tenir un màxim de dues joguines de manera simultània, que poden canviar sempre que vulguin, pagant els enviaments excepte en el pla més car, i que els arriben desinfectades i amb assegurança en cas que es trenquin. Els primers estudis de mercat de Kidalos es van dur a terme el juny de 2021 i la plataforma va donar-se a conèixer al públic el setembre d'aquell mateix any. En poc més de mig any de vida, el servei opera actualment només a l'estat espanyol, però ja planeja expandir-se el 2023 a altres països europeus i de l'Amèrica Llatina. I malgrat trobar-se en una etapa encara inicial del projecte, el potencial de l'startup ha servit a les seves cofundadores per fer-se un lloc a la llista creada per Forbes Espanya dels 30 Under 30 de 2022. Una selecció que compta amb personalitats com Rosalía, Ibai Llanos o Alexia Putellas, entre les més conegudes.